Bé, bona tarda. Torno a ser en Xevi, en Cicle 73, i en aquesta ocasió doncs, farem una mica de proves amb un programa d'encriptació de dades que és prou interessant. El programa en si és el TrueCrypt, vale? Per molts de vosaltres suposo que ja el coneixeu. El TrueCrypt en si és una aplicació que ens permet xifrar i ocultar en un ordinador dades que poden ser de caire important i que siguin reservades pels usuaris als quals no vulguem que altres hi tinguin accés. De quina manera ho fa? Doncs ho fa a través de l'encriptació de dades, és a dir, aplicar algoritmes d'encriptació, és a dir, de transformació de les dades inicials a una altra cosa totalment il·legible per part de l'usuari que no té la clau d'accés o té el procediment per poder-lo descodificar i entendre. Vale? En aquest sentit, el TrueCrypt incorpora, bueno, es podria dir que sí, que incorpora una facilitat que és capaç de virtualitzar volums o de generar un espai de disc ocult sota el nom d'un programa o d'un fitxer, el qual en si passa a formar part com un espai de disc reservat per aquell usuari al qual en té les claus. M'explico. Podríem generar un fitxer amb extensió .pdf el qual tingués un espai en el qual a través del TrueCrypt hi poguéssim introduir-hi les dades que a nosaltres ens interessés i un cop tancat aquest fitxer pel sistema i per qualsevol usuari seria totalment transparent. Ell simplement veuria un fitxer de tipus PDF el qual si l'intentés obrir no el podria obrir. No? En aquest sentit, pues, anem a fer una mica de prova. Anirem en el TrueCrypt, veiem que la pantalla és prou senzilla i el que nosaltres volem en aquest cas és crear un volum. Val? Aquí tenim diferents opcions que podríem crear, que és l'opció que farem de crear un fitxer encriptat com a un contenidor, una partició o tot el sistema sencer. Aquesta serà interessant, la farem posteriorment, perquè podrem inclús simular que el sistema doncs, hagués tingut com una fallada de disc, inclús en el moment d'arranc ens ha sortit un missatge d'error, amb el qual fins que nosaltres no hi introduíssim la contrasenya el propi sistema no arrencaria. Però ens centrarem en crear un fitxer contenidor del TrueCrypt. Val? En aquest cas, triarem el Next, podrem triar si volem que sigui un fet per l'estàndard o pel volum ocult, triarem l'estàndard. Aquí hauríem de triar un fitxer, que és el nom del fitxer final, amb el qual s'hauria d'escollir un nom ben interessant. Jo l'escriuré aquí a l'escriptori i posaré que fos un fitxer ben interessant per a altres usuaris, com antologia o antologia poètica de... és igual... antologia poètica.pdf poètica.pdf i fiquem PDF. Podríem ficar-hi diferents extensions, però en aquest cas, perquè sigui reconegut per un programa instal·lat en aquesta màquina virtual, seria PDF. Podria ser JMP com una imatge, un bitmap, el que nosaltres creguéssim convenient. Val? Un cop hem triat el nom del fitxer, anirem endavant, veurem que aquí tenim diferents tipus d'algoritmes d'encriptació de dades i diferents algoritmes de hash, o sigui, doble algoritme per evitar que ningú, o sigui, que sigui tan fàcil introduir-nos a dintre. Ho deixarem amb l'opció estàndard i aquí haurem de triar quin volum volem que ocupi aquest fitxer. Podem fer-ho per kbytes, per megas o per gigabytes. Nosaltres triarem 1 gigabyte, per exemple, d'acord? En el moment que apretem, aquí ens demana la contrasenya. Aquí ens diu que moltes vegades les contrasenyes que hi fiquem es pot queixar, perquè inclús té un algoritme intern de comprovació de contrasenyes, per no ficar-les massa fàcil. Si la fiqueu fàcil, inclús es queixarà. En aquest cas és el que farem. Triarem una contrasenya ben fàcil, de tots coneguda, que la podríem mostrar aquí, val? Veiem que és ben coneguda, i l'opció interessant és aquest, use key files, és a dir, podríem utilitzar fitxers
de tipus clau, és a dir, si no hi ha el password i el fitxer, aquest volum no s'ha de deixar obrir, i a més la imatge ha de ser sempre exactament la mateixa. No voldria que estigués retocada amb cap píxel, perquè després ja estaríem parlant d'imatges diferents. En aquest cas, per provar-ho, veieu, jo triaré aquesta imatge, val? Això mateix, Keyfiles. No la tenim, la podríem portar en un pen, la podríem portar a qualsevol lloc, és totalment portable. Jo la trio, val? I li dic OK, d'acord? Quan ho tinc aquí, només hauré de recordar d'emportar-me la imatge sempre, perquè en el moment de muntar aquest volum per introduir-hi dades, hauré de ficar tant la contrasenya com el fitxer clau. Aquí, el que us parlava abans, aquesta paraula de pas o password és molt senzill i seria molt fàcil de tancar, de trencar amb atacs de força bruta. Diu que la tria de més de 20 caràcters, però en aquest cas per fer la prova ja m'està bé, doncs aquesta mateixa que hi ha. Aquí veieu que us diu que mogui el ratolí de manera aleatòria, perquè així l'algoritme que es va generant aquí en el Random Pool, com més moviments hi hagi, és a dir, ell va capturant diferents posicions de pantalla i les va introduint a dins l'algoritme per fer-lo així molt més, no genèric, però arbitrari i de difícil accés. Com més estona hi estiguéssim, doncs més difícil seria el seu accés. Un cop haguem acabat, només hem de dir format. Quan això se'ns passi al 100%, ens haurà creat el volum. Esperarem una mica i a veure, aviam què. Val a dir que l'opció que estem fent és la de crear un fitxer, però també podríem fer-ho a través d'una partició, com hem comentat abans, i serà interessant veure el del propi sistema operatiu. Veiem, en poca estona ja ens l'ha creat. Next. Si ens hi fixem, aquí ens torna a la pantalla inicial, que no volem pas fer-hi res. Cancel. I en aquest cas, doncs, sortirem. Si ens fixem, aquí ens ha creat el fitxer PDF Antologia Poètica. Si l'obríssim, veurem que se'ns queixa, perquè tot i que és reconegut pel PDF com un fitxer propi, et diu que està corromput, val? I segurament s'ha enviat com a dades o allò, o sigui, en desconfia, perquè realment no és seu el fitxer, o no manté el seu propi format, però sí el fet de que l'entén, val? Pues ara aquí tenim un fitxer que ens ocupa un gigabyte, en el qual ens actuarà com a contenidor d'altres fitxers o d'altres dades que nosaltres volguéssim guardar-hi. No? Nosaltres en principi direm, pues mira, crearem una cosa ben senzilleta amb el bloc de notes mateix, li posarem dades importants. Aquí podríem posar contrasenya del banc, no us la posaré, però i tot un seguit de dades molt importants, vale? Per exemple, desarem aquest fitxer. I el tenim aquí, direm, aviam, no el mantindrem a l'escriptori, sinó que l'introduirem aquí dintre el contenidor d'antologia poètica. Per fer això, anirem al TrueCrypt i direm, selecciona un fitxer. Primer podríem triar, doncs nosaltres el voldrem a la lletra K, o la O, la que volguéssim. En aquest cas ficarem la K. Seleccionem un fitxer, el fitxer contenidor, que és l'antologia poètica, que el tenim aquí, diem obrir, val? I que ens el munti, és a dir, que ens munti la unitat virtual d'un giga. L'introduirem la contrasenya, difícil per tots, i direm OK. Teòricament ens ha de dir que no, perquè ens falta el fitxer clau imatge. Aviam què ens fa. Ens diu que no reconeix el password i que no el pot muntar. Farem el mateix procediment, ficarem el password
i ara sí que li direm que aquest fitxer està utilitzant fitxers clau. L'anirem a afegir, val? Que ja és aquest, que és el mateix que hem parlat d'abans. Ok, i ok, veieu? Ja ens ha muntat aquí, sota el nom d'antologia poètica, amb un giga, un contenidor. Com ho sabrem? El minimitzem, si volem, i anem al mi PC i guiteu en què ens ha aparegut amb la lletra K, amb un espai d'un giga. Pues és una nova unitat virtual, en el qual podem fer cataclac, que ens les guardi a dins, i aquestes fora. Les esborrem, i mentre hi anem treballant, sempre el anirem tinguent aquí. Inclús, si sortim, el tindrem aquí. No? L'únic que haurem d'anar en el TrueCrypt i dir, vale, ara he acabat de treballar amb aquest fitxer, i el que vull és que el desmunti. Un cop ens l'ha desmuntat, veiem que tornem al mi PC i ha tornat a desaparèixer. El fitxer de dades importants, sabem que el tenim contingut aquí dintre, però si fem la mateixa operació, continua queixant-se de que l'entén, però no el pot acabar d'obrir. Problemes que pot presentar, si ara agafem aquest fitxer i el borrem, doncs se'ns ha perdut tota la feina. És un dels inconvenients que presenta. Però si som capaços de tinguer-lo en una zona o en alguna partició, a més encriptada, doncs tindrem encriptació sobre encriptació i molta més seguretat a l'hora de tenir les dades. Que el volem tornar a recuperar? Tornem a anar al TrueCrypt, ara seleccionarem la lletra H, escollirem el fitxer d'antologia poètica, obrir, que el munti, la paraula clau, i a més el fitxer, ai, no hem triat el fitxer clau, és el password, fa servir fitxers clau, cada vegada li hem d'introduir, afegim fitxer, el busquem a l'escriptori, obrir, ok i ok, val? I que ara tornem a accedir en la nostra unitat virtual i efectivament tornem a tenir les nostres dades aquí guardades, tot un seguit de dades importants que s'han de guardar i de validar, val? Ja hem acabat amb ell, el desmuntem i sortim. I amb això em sembla que queda prou clar el funcionament i ús del que seria el TrueCrypt. Val? Doncs fins aquí i a reveure en propers vídeos. Esperem que no trigui tant com m'he trigat en aquesta ocasió. D'acord? Moltes gràcies i adeu.